Fou el 2 de febrer de 1208 quan nasqué el rei Jaume I, fill de Pere el Catòlic i Maria de Montpeller. Dotze ciris s'encengueren per triar el seu nom. Va ser sa mare que les dames de companyia els romanà i fou el de Jaume el darrer que s'apagà. Son pare, per assegurar-se la pau a les terres de Llenguadoc, als 3 anys amb la filla de Simó de Montfort el prometé. L'arrencà dels braços de sa mare i se l'endugué. 1213 va ser un any que Jaume no oblidarà. Primer, a Roma, moria la seva estimada mare i mesos després, en la batalla de Muret, quedà orfe de pare. I amb tan sols 6 anys fou reconegut com a rei. Es va confiar la seva educació als templers que a Montsó l'inculcaren un esperit religiós i guerrer. 3 anys després convocà corts a Montsó i va exigir als seus nobles que li juraren fidelitat, ja que sols intrigues i conspiracions li havien demostrat. El rei, massa jove, era una titella en mans dels seus barons. L'involucraren en les seues pròpies querelles i rivalitats i el van fer participar en batalles on fou traït pels seus aliats. El papa li proposa de casar-se amb Elionor de Castella per assegurar al regne un descendent, encara que Jaume només era un adolescent. 1222 fou un any transcendent per al rei. Nasqué Alfons, el seu fill primer. Amb 17 anys emprengué una expedició a terres sarraïnes, però l'assetjament a Penyíscola va veure fracassar i amb Abu Said una treva va haver de pactar. Pere Aones no respecta la treva amb els musulmans i després de lluitar amb el rei fou abatut i va ser des d'aleshores pels seus nobles un rei temut. Després d'un setge, Mallorca fou cristiana, perquè amb fonèvols, trabuquets i algarrades, les muralles musulmanes foren enderrocades. Malgrat que el món de Jaume I fou guerrer i masculí, la seva segona esposa, Violant d'Hongria, l'acompanyà, l'encoratjà i l'aconsellà cada dia. Esperonat per la desfeta musulmana de Mallorca, la ciutat de València pels cristians fou conquistada, perquè el papa animà els fidels a participar en la croada. El 9 d'octubre és la nostra data de naixement com a poble, ja que Jaume I el Regne de València fundà i els furs, la llengua i les corts ens otorgà. Com que volia assegurar-se el control de les terres conquistades, colons catalans i aragonesos hagueren de venir i van ocupar les heretats que el rei els va repartir. Per recordar el passat i sobreviure al futur, escriure el llibre dels fets i del repartiment va manar, on hi conta les seues gestes i els territoris que va otorgar. Per posar pau a les desavinences entre Castella i Aragó, el 1244 Jaume I signà el Tractat d'Almisra. Fou amb Alfons, l'infant de Castella. Després d'un mes de setge i el dia del seu aniversari, Jaume I va veure com la ciutat de Múrcia se li rendia i complint la paraula al seu gendre, Alfons Desè, li la cedia. El 1245 s'intentà la conquesta de Cocentaina, però ho impediren els sarraïns que amb l'Arrac es revoltaren. I no serà fins el 1276 quan els cristians els derrotaren. Camí de València morí i fou soterrat al monestir de Poblet. Deixà al seu fill Pere València, Catalunya i Aragó i a Jaume les Balears, Cerdanya, Conflent, Montpeller i Rosselló.
I aquesta és la història del rei conqueridor, que és l'origen de la nostra història, llengua i identitat.